directe a Anoeta s'està celebrant la final dels 1.500 metres, una final en la qual Enrique Molina Vargas, el gran favorit, ha llançat la prova des del principi. Hem vist molt ben col·locat un dels atletes catalans que participa en aquesta prova. Es tracta de Benito Nogales, l'atleta de Vilanova, que en aquests moments es situa en quarta posició. Jesús Martín del Nike ha passat ara a la segona plaça. Enrique Molina continua encapçalant la prova d'aquesta final dels 1.500 metres. Enrique Molina, que sembla el més fort de tots els competidors. Ja només resta una volta. Enrique Molina, que és primer. Atenció a la cursa molt intel·ligent que ha fet l'atleta del Club Natació Montjuïc, Antoni Herrador Rius. Ha anat en les darreres posicions durant tota la cursa. Ahir ja va donar una gran impressió a les semifinals. I atenció, Antoni Herrador, que es situa en aquests moments en la tercera plaça. Enrique Molina té al seu abast la victòria. Si no hi ha cap accident, serà el vencedor. I atenció, Antoni Herrador Rius, del Club Natació Montjuïc, que pot obtenir la segona plaça. Efectivament, l'atleta que vesteix verd i negre, Antoni Herrador Rius, ha estat el segon classificat. I encara un altre atleta català, José Antonio Prieto, ha acabat finalment en tercera posició. Aquí veiem la remuntada de l'atleta blaugrana, José Antonio Prieto, fins a superar a Jesús Martín del Nike i obtenir aquesta tercera plaça i, per tant, la darrera opció a podi. Enrique Molina primer, Antoni Herrador, que ha estat segon, i José Antonio Prieto tercer a la final dels 1.500 metres del Campionat d'Espanya. 3:51:72.